tots vosaltres heu passat per la carretera de la Gleva, sabem que hi trobem patinets de vespre, bicicletes, gent caminant, s'està convertint en una carretera molt, molt transitada, no només de cotxes. Aquest tram de carretera que va de Manlleu fins a la C-17 hi passen diàriament 8.500 cotxes, i per tant estem creant aquí un gran problema de seguretat a la carretera, i per tant aquesta petició que fem a la Diputació de Barcelona. És important recordar que aquest carril bici no és suficient, tot i que és un inici valuós, necessitem un sistema de carrils bici més ampli i connectat per fer de la bicicleta una opció de transport viable i segura. Això implica continuar insistint en el carril bici Manlleu-Vic. Ja anem amb retard i és bo posar les eines que estiguin dins de les administracions, com és aquest cas la moció, perquè això, si no estic confós, es va portar a terme el projecte el 2017-2018. L'abast de patinets tant a dintre de la ciutat com en aquest tram de carretera, doncs no veiem clar que sigui factible la seva circulació i que pot ser un perill, o agafant ciutats de referent com París o França, que estan estudiant, ja estan multant els patinets i estan estudiant prohibir la circulació dels patinets.